Hem vist la vanitat en la música, en la pintura I en l'escultura, però hi pot haver arquitectura vanitosa? Esclar que sí! Fixem-nos, per exemple, en Barcelona, una de les capitals del modernisme, l'estil arquitectònic que, a principis del segle XX, es va estendre per bona part d'Europa. Els edificis modernistes que poblen Barcelona són magnífics, extraordinaris I d'una gran exuberància. Estan concebuts com un espectacle I són tan conscients de la seva magnificència, de la seva singularitat, que sembla que ens diguin «Ei, que sóc aquí, aixeca el cap I contempla'm». Contempla'm.